Venga, Luis. Ve, Adam, ve. Va, Luis, sense por, vinga, vinga. Ja sé com es treu això, ja l'he viat el truc. Un cop li agafes, ja està. Adam! Va, Lluís, endavant, endavant, va! 3-2. Vale, Nil, vinga, vinga, va, lluitem! Molt bé. Lluís, va, som-hi, som-hi. Va, Lluís, amunt, amunt. Bé, Lluís, va, va, som-hi. Va, vinga, amunt, amunt. Què tal, en Joan? Què dius? En Joan, què tal? Està perdent, sí. Un gole, mira, un gole. Això és falta. Va, en casa. Ja me l'havia vist així, ja. Té una cara de... No. No. Jo estava aquí. No, però no. M'has de dir que vigilis.